Fem-ho bé. Si fas fem, tira'l al lloc corresponent. On vas tu? Restes de menjar, de l'horta i jardí, paper de cuina brut, de magdalenes i brioixeria, palets de gelats i taps de suro aniran al marró per a reciclar un muntó. Bossetes d'infusions, pòssits i filtres de cafè, closques i totes les corfes al marró cal tirar. L'orgànica al marró tirarem, i així el fem aprofitarem. Higiene personal i neteja domèstica, compreses, bolquers i excrements d'animals al gris tirarem. Bolígrafs, cendres i tabac, pols, ungles i pèls, al gris aniran també. Recorda, el teu fem aporta. Més informació? www.recollida-residus.manra.org. Servei de recollida selectiva de residus de la Mancomunitat de la Ribera Alta.